Gràcies per haver vingut, benvinguts a Son Cervera, és que no són Son Cervera, i és que sou cerverins, gràcies per tenir-nos en el romancer aquí. Per nosaltres és un autèntic honor i una gran joia trobar-nos en aquest teatre i trobar-nos acompanyats per la banda que ens ha convidat a venir i que junts hem preparat aquest espectacle. Aquest espectacle no ni més ni manco que la feina de més de 5 mesos i més d'un any d'idees, de voler fer una cosa conjunta. La junta directiva de la banda volia fer projectes amb músics locals i varen pensar que aprofitaven la benentesa que un humil servidor formava part de Nou Romancer i també de la banda, i per tant, per això és un triple o no, si això es pot ser possible, trobar-me presentant aquest concert. Avui Nou Romancer i la banda vos presentarem les darreres feines que hem fet en Nou Romancer, que són tres cançons pròpies, Mediterrània, Groc i la Grega, un poema de Costa i Llobera que es diu Amor de Pàtria, i llavors farem quatre romanços, com no podia ser d'altra manera, tractant-se de Nou Romancer, i dues cançons tradicionals. Esperar que aquest concert sigui del vostre gust i vos deixem ara en el pròxim tema, que se titula La Malherba. La Malherba parla d'una infanta que se porta molt malament, una infanta que té un mal comportament i el rei, bueno, la reina, li diu que faci el favor de deixar-se d'instituts i no tastar males herbes, perquè ja sabeu el que passa, que quan la infanta se porta malament, aquesta infanta passa pena de que la jutgin i tot això, i no, al final no la jutgen, la infanta, ja sabeu que les infantes no les jutgen. Idò, volem dedicar aquesta cançó a els jutges que intenten jutjar, és que no se deixen jutjar.